Hola, bon dia a tothom. Soc l'Albert Sastre Gené del restaurant Bòtic de Corçà. Bé, us porto una recepta molt fàcil, un steak tartar. Començarem doncs tallant el que és la carn. Quan tallem la carn, tampoc a nosaltres ens agrada massa aquests purés de carn. Intentem doncs fer uns daus que tinguin després textura a l'hora de menjar-lo, d'acord? Perquè si no queda molt, molt trinxat, molt puré, i no sentim doncs el gust de la carn. Està encara un pèl congelat, que ens va perfecte per poder tallar la carn i no matxacar-la. Tallarem doncs la ceba tendra. Vale, una miqueta de cogombret també, petit. Veieu que és molt senzill, eh? Una miqueta de llima d'olio. Sí, una miqueta de mostassa. I ens donarà doncs aquesta petita llavolla, aquest petit cruixent. Vale, veieu que està una miqueta emulsionat? Posem una miqueta de ceba tendra, una miqueta de cogombret. Va emulsionar. Fantàstic. Doncs hi posem la carn. Què més? Una miqueta d'oli de cirereta. Una miqueta de salsa Perrins. Una miqueta de tabasco. Una miqueta de sal. En aquest cas és sal Maldon, eh? Cristalls de sal. El tema d'encurtits de ceba, al vostre gust, si us agrada més amb més ceba, més quantitat, el que vulgueu, d'acord? Vale, doncs l'empletarem, posarem una miqueta maco, tenim aquests motllos rectangulars. Pensem una miqueta, podeu utilitzar un motllo rodó, eh? Us el podeu fabricar vosaltres amb una botella de plàstic tallada, d'acord? Tenim aquí uns airbags de pa, no? L'steak tartar s'acompanya amb una miqueta de cruixents de pa. Què més tenim? Les que teníem ja fetes en el restaurant, eh? Una miqueta de canela d'oli. Si no teniu, no passa res, eh? Si poséssiu unes torradetes de pa, cruixents i no tinguéssiu caviar, no, cap problema. Mireu, un raig d'oli ben bo. Si raja, ara. Bé, doncs ja ho tenim. Espero que la disfruteu, que la feu a casa. És una recepta fàcil, ja veureu, hem estat res, 8-9 minutets. Que la disfruteu i molts ànims a tots. Una abraçada virtual. Moltes gràcies.